No sabem del cert quan ho aconseguirem, però sabem tot el que hem avançat fins ara. Sabem com, especialment en els darrers anys, ha canviat el significat de la paraula càncer. Sí, ara sabem més que mai. I per això, al Bio, tenim una convicció. La convicció que els propers anys encara seran millors. Que junts podem superar els reptes més difícils. Que per aconseguir-ho cal sumar talent, innovació, compromís i excel·lència. I que cal fer-ho en equip, sumant els esforços de totes les persones que treballem sense descans per millorar la qualitat de vida dels pacients amb càncer, tant des del laboratori com des de l'assistència clínica o dels equips de suport. Perquè volem seguir traduint el coneixement en beneficis reals per a les persones, en salut i en qualitat de vida, en oportunitats, fent servir totes les eines i tecnologies que tenim al nostre abast. Des dels tractaments convencionals a teràpies més innovadores, basades en la immunoteràpia, la intel·ligència artificial, la biòpsia líquida o el desenvolupament de nous fàrmacs dirigits. Amb un enfoc personalitzat, adaptant el tractament a cada persona i a cada tipus de tumor, perquè cada pacient és diferent. Per això, més del 30% de pacients de l'Hospital Vall d'Hebron estan inclosos en els nostres assajos clínics. Això no passa a cap altre lloc del món. Sabem que amb els recursos necessaris podrem aconseguir avanços que ahir semblaven impossibles. Cada assaig clínic que fem, cada beca que rebem, cada nou avenç mèdic que publiquem, té un únic objectiu: oferir als pacients amb càncer nous i millors tractaments. Sí, estem convençuts que gràcies a la recerca podem seguir millorant la qualitat de vida de moltes persones. Perquè creiem en el que fem. I comptem amb el suport dels nostres patrons i de totes les persones i institucions que confien en nosaltres i ens ajuden a seguir amb el nostre objectiu: guanyar terreny al càncer i fer créixer l'esperança.